Jo sóc el Josep Codina i ella és l'Emma Codina, la meva germana. Estem a Sant Martí de Tous i tenim una botiga d'uns 400 metres quadrats. Nosaltres ja estàvem en una altra ensenya, però cap allà el 2012 ens vam trobar que les ventes anaven una mica fluixes i se'ns va presentar l'ocasió de formar part de Capravo. I semblava estrany Capravo per una població així petita, però al final va encaixar. Som franquiciats de Capravo des del 2012. Tampoc és que tinguem molt temps per sortir a veure la competència, però més aviat les franquícies d'alimentació van tirant cap a producte fresc, producte local, s'està sortint una mica de l'estandardització de que tot és igual i es busca anar-se diferenciant i buscant productors més petits, per exemple. La veritat és que va ser molt positiu perquè ja a nivell informàtic, que ja ens van cedir tot l'equip i tant en els punts de venda com l'informàtica del despatx, sí. Després també tot el grup de gent que ens van venir a ajudar a l'hora de fer la implantació. I realment a l'hora de fer les comandes també molt assessorament perquè tot eren productes molt nous i això ens va ajudar molt, la veritat. Doncs la veritat és que la fa molt més propera perquè si hi ha qualsevol incidència, de seguida ens apoya i el tenim allà solucionant i després el dia a dia ens ajuda, ens assessora, ens cuida la imatge de la botiga, ens aconsella. Bé, la gestió del dia a dia és més senzilla que no pas abans amb l'altra ensenya, perquè les comandes són molt més automàtiques, els canvis de preu, això és fabulós perquè abans no ho teníem i això ens facilita moltes hores de feina que havíem de fer abans en el despatx i ara ja no les hem de fer. Amb una altra ensenya no sé si vendríem el mateix, perquè, clar, Capravo et dona molt assortit, està cuidant el fresc, cada vegada s'està volcant més amb el producte local, està fent publicitat, últimament està fent bastanta publicitat. Clar, són tota una colla de factors que tampoc n'hi ha tantes ensenyes que ofereixin el mateix. Pel que fa a l'assortit de la marca pròpia, a la insígnia que estava abans la gent ja l'apreciava. Llavors, al començar a tenir productes de Capravo, productes Eroski, hem vist que ha augmentat el consum. Per exemple, el suc de fruita o així, que en venien poquet i ara se'n venen, i com això molts altres productes. Sí, els clients valoren positivament la introducció de la marca pròpia de Capravo, perquè hi ha més assortit que el que teníem abans i alguns preus són molt agressius i llavors ho aprecien. Sempre hi ha un sector del públic que vol el producte de marca pròpia a preus agressius i que funcioni. Les necessitats de compra dels nostres clients, tenint en compte les possibilitats d'una població que tampoc és molt gran, jo crec que estan satisfets adequadament amb el que ens ofereix Capravo. O sigui, no tenim mancances. A un emprenedor que estigui pensant d'introduir, o sigui, obrir el seu propi negoci, jo li diria que es posés sota el paraigües d'una franquícia, amb la qual cosa s'aconsegueix que tens l'entusiasme d'un treball familiar, diguéssim, d'una empresa petita, però combinat amb els serveis que et dona una franquícia, amb l'estructura que et dona una franquícia, la projecció. Jo recomanaria que si algú es vol posar en alimentació, que miri de fer-se una franquícia de Capravo, perquè tens molt recolzament per part de la central i perquè Capravo potser primer han sigut botiguers abans de ser distribuïdors i això és un punt de vista diferent.